L'avançament electoral de Convergència i Unió ens ha tallat per la meitat aquest debat que teníem programat, molt intens al llarg de tot el territori, sobre tot el que implica fer aquest pas polític endavant, però les estructures de la CUP han decidit accelerar el procés i tindre el mateix debat que havíem previst tenir, però amb un marge molt més reduït de temps. Llavors, actualment, ara la CUP inicia una onada d'assemblees populars obertes a tot el territori, en les quals hi podrà participar qualsevol persona. Està bàsicament adreçada a votants, simpatitzants, gent que treballa en moviments socials, gent que treballa en projectes de transformació social. I a més, aquest dissabte, el dia 6, les diferents CUPs del Camp de Tarragona i de les organitzacions de l'esquerra independentista, així com també representants de moviments socials i altra gent amb la qual portem treballant tot aquest temps, tindrem una assemblea en la qual prendrem la postura del Camp de Tarragona respecte a el que decidirem a l'Assemblea Nacional del dia 13, que serà si hem d'anar o no a les eleccions al Parlament de Catalunya i si de quina manera ho hem de fer, bàsicament.